Bona tarda a tots. Avui iniciem aquesta sessió sobre el maltractament prenatal, detecció i circuits de derivació. És un dels apartats que consten al protocol de maltractament infantil del Departament de Salut. I sí, tot seguit començaré l'exposició. Primer que res, agrair als organitzadors del curs per aquest any m'hagin tornat a convidar per a participar en aquestes sessions. Bé, comencem amb la definició del maltractament prenatal. El maltractament prenatal significa no oferir al fetus totes les atencions necessàries. Aquest no oferir aquestes atencions pot ser tant per acció o per omissió voluntària per part de la dona o també de la seva parella o també per part d'una tercera persona que pot posar en perill la salut d'aquest nadó o que li pot causar directa o indirectament un dany. També se considera maltractament prenatal el dany produït per la persona que maltracta a la dona quan aquesta està en procés de gestació. Este maltractament prenatal el podem detectar i identificar en el moment prenatal o també es pot manifestar de manera postnatalment. Llavors, en aquestes dues diapositives que veureu tot seguit, hi ha una bateria d'indicadors de sospita de maltractament que vos aniré enumerant i que també són els que consten al protocol. Llavors, un indicador de sospita que ens podem trobar a la consulta és quan hi ha una dona que presenta un embaràs sense seguiment adequat i amb risc per al fetus. Ens podem trobar, per exemple, en què hi ha una alimentació o una nutrició deficient o hi ha unes infeccions de transmissió vertical. Inclús també el protocol parla de contaminants ambientals i o laborals o també un rebuig de l'embaràs amb conductes de risc per part d'esta dona o de la parella de la dona, del progenitor, en tot cas d'este nasciturus. Ens trobem també en una dona gestant amb consum d'alt risc o trastorn per consum de substàncies psicoactives sense seguiment adequat i amb risc per al fetus. També trobem una dona gestant que presenta trastorn mental sense seguiment adequat o també una dona gestant amb una diversitat funcional, ja sigui perquè hi ha una discapacitat per una malaltia mental o una discapacitat intel·lectual i que en aquest cas també en molt poc suport. Podem identificar també a la consulta situacions o conductes de risc. Estem parlant d'aquelles situacions amb molta vulnerabilitat o molta necessitat socioeconòmica o inclús dones que tenen dificultats per accedir a l'habitatge o que també requereixen d'intervenció per serveis socials o uns serveis socials especialitzats però que no accepten ajuda o que no s'adhereixen al tractament de la intervenció social. I que això, evidentment, perjudicaria, en tot cas, al futur nadó. En aquesta segona pantalla continuem amb els indicadors de sospita. Ens trobem també, segons el que ens diu el protocol, a la dona que presenta autolesions, especialment a la zona del fetus. Intents de perdre l'infant durant l'embaràs, rebuig de l'infant durant la gestació. També ens podem trobar una dona o una parella que presenten antecedents de maltractament en els fills anteriors. Això també seria un indicador de sospita. En quant al nadó, quan hem parlat de la detecció postnatal, ens podem trobar un nadó amb unes lesions físiques o neurològiques que són a causa d'un seguiment inadequat que ha fet la dona durant l'embaràs. També ens podem trobar un nadó que presenta síndrome d'abstinència al nàixer o altres manifestacions que són compatibles amb l'exposició prenatal a substàncies psicoactives o també ens trobem a l'àmbit hospitalari en resultat de positiu de tòxics heroïna del nadó. En quant a la dona, també un indicador que ens trobem sovint és aquella dona que apareix al servei d'urgències en centres sanitaris,
o que, per exemple, per fer qualsevol consulta durant la gestació o quan acudís pel part i que hi ha una evidència a la història clínica de que no ha fet un seguiment previ durant l'embaràs. De tots aquests indicadors són importants a tenir en compte, però sí que en cap cas hem de pensar que un únic factor no és suficient com per a, d'alguna manera, classificar, no, un maltractament prenatal. No? S'han d'analitzar totes les circumstàncies que complementen aquella valoració clínico i social per a poder diagnosticar o entendre que estem davant d'un maltractament prenatal. Vale? Llavors, en quant a la detecció, hem de tindre en compte que tenim una obligació i una responsabilitat legal. Això significa que la llei ens empara en que quan nosaltres detectem una situació de risc greu per a un menor d'edat, pues tenim l'obligació no només de detectar-ho, sinó també de notificar-ho. ¿vale? Però de moment ara estem en la fase de la detecció, però que sapiguéssim que hi ha una obligació de detectar el maltractament prenatal, tenim una responsabilitat legal i que en quan observem estos indicadors, observem estos factors de risc quan entrevistem o coneixem a la dona i li fem aquest seguiment, immediatament hem de lligar-los o vincular-los a aquests indicadors que us he exposat en aquestes diapositives anteriors. Llavors hem d'analitzar aquests factors de risc, aquests indicadors, per a poder valorar la situació. No? Esta valoració, aquest estudi, pues, sempre ha de ser multidisciplinar. És complicat, no? de que una sola professional pugui identificar clarament que hi ha un maltractament prenatal, perquè hi ha molts de condicionants que segurament s'hauran d'analitzar, no? I també determinar, pues, en aquest cas, quina és la gravetat del cas i quin serà el millor plantejament o la millor intervenció que hem de fer en aquella dona o en aquells pares. Heu d'entendre que dels que ara m'esteu escoltant, segurament que tenim, hi ha companys que treballen a l'atenció primària i a l'àmbit hospitalari, i des de l'àmbit de la primària ja sabeu que sempre se parla molt, no? I que està així definit en molts de projectes, que la primària fa molta detecció i que és important la prevenció i la promoció de la salut. I en aquest sentit, quan parlem de detecció precoç, evitem totes les intervencions reactives en les que ens podem trobar a les últimes setmanes de l'embaràs o durant el part a l'àmbit hospitalari. Vale? He posat aquesta última frase en aquesta diapositiva que diu que l'embaràs és un període de major contacte amb el personal sanitari i que aquest fet facilita la detecció i l'acompanyar correctament a les situacions de risc i a la detecció del maltractament prenatal. D'acord? És una fortalesa que penso que hem de tindre en compte i que ens serveix per a poder treballar el cas. Continuant en la detecció, és important també saber que la història clínica ha de ser completa. ¿vale? I en aquest cas hem de tindre en compte que la història clínica també ha de ser completa no només en la mare, sinó també en el nadó una vegada naixi. ¿vale? Llavors, hem de registrar els indicadors i els factors de risc. També és important enregistrar els factors protectors d'aquella mare i d'aquella parella. Interessant i molt important conèixer quin és el pla d'intervenció que es decideix fer en aquella mare que li costa acudir a les cites o li costa vincular-se al cas o
fer un seguiment adequat, per exemple, als serveis socials, perquè necessita un acompanyament en moltes de les necessitats que s'han detectat a la consulta, per exemple, de la llevadora, no? Necessitem fer un pla d'intervenció per a poder coordinar en els diferents professionals que atenen en aquella mare, en aquella futur mare, per a poder anar reavaluant la situació i el possible risc o no risc que pugui haver del nastiturus, no? Llavors, el curs clínic ha de constar l'actuació clínica, les derivacions, les dificultats en les que la mare es troba i també el professional a l'hora de poder pactar algun tipus d'intervenció, i el que aquí a la diapositiva us surt, no? que totes les dificultats que es presenta en el pla d'intervenció i que això sumarà o restarà el risc i la gravetat, no? del maltractament. Us he posat aquí la importància de registrar i dels sistemes de registre que tenim, no? en l'atenció primària, en l'àmbit hospitalari i també la importància de la història compartida. També us acompanyo al peu de pàgina la bibliografia en què es basa la presentació d'avui. En quant a la detecció, no? Continuem en la detecció d'un possible cas. El que vaig dient-vos, no? Que la importància de valorar els principals indicadors, tant físics com psicològics com socials, amb la qual cosa necessitarem un treball conjunt en els diferents professionals que atenem en aquells futurs pares, no? En tots els casos caldrà una intervenció i especialment quan coincidisquen més d'un factor, d'acord? Que són els que ens donarà pistes de que és possible que estiguem davant d'una situació de maltractament. I per finalitzar, caldrà observar i tenir en compte quina és la consciència i l'actitud dels progenitors o tutors d'aquest futur nastiturus, perquè això també ens ajudarà a anar replantejant el pla o anar valorant aquest risc. En quant a definir el grau, hem de saber que si és lleu o moderat estem parlant d'una situació que no és urgent, però que quan és una situació greu sí que és una situació d'urgència i que caldrà possiblement prendre algun tipus de mesura. Quan hem de definir la gravetat del maltractament prenatal, tindrem en compte aquests 3 ítems, quina és la freqüència en què es produeixen aquests indicadors, quina és la intensitat dels indicadors de risc i quina és la vulnerabilitat del futur nastiturus d'esta mare. En quant a la detecció i a la intervenció i als circuits de derivació, en aquesta diapositiva us ho he distribuït en tres blocs. En l'atenció primària entenem que és una intervenció sempre proactiva. L'atenció hospitalària ens podem trobar en situacions de tenir que intervindre d'una manera reactiva si ens trobem en una situació que detectem el maltractament a l'àmbit hospitalari. I després, quins són els serveis especialitzats d'infància, que són els que valoren la protecció de la infància, d'aquest futur nadó. Llavors, a l'atenció primària, ja és el que us comentava abans, tenim la promoció de la salut i la prevenció, la detecció, el seguiment i l'acompanyament a aquests pares en quant a aquests indicadors de risc. I després tenim també la derivació i l'atenció coordinada que hem de fer des de la primària de salut en els diferents serveis en xarxa que també coneixen aquests pares, com poden ser serveis socials o el centre de deshabituació de drogodependències, el CAS, o, per exemple, si parlem de salut mental perquè hi ha altres menors al domicili, potser haurem de fer alguna coordinació amb el CESMIG, o en salut mental perquè estem parlant d'uns pares en una malaltia mental, en l'equip d'atenció a la infància o a l'adolescència perquè ja hi ha potser
previs estudis o riscos, expedients de risc oberts i caldrà parlar en estos equips d'infància, o fer alguna notificació perquè ens trobem en una situació de risc greu i caldria fer una notificació a la Direcció d'Atenció a la Infància i a l'Adolescència, que és dgaia, no? Això en quant a la primària. En quant a l'àmbit hospitalari, que parlem ja de pacients, en aquest cas ingressades, i fem una detecció i una valoració, doncs també el que fem és derivació i coordinació amb els serveis que hauran d'atendre a aquesta mare després de l'alta. No? En el cas de que ens trobem en una situació d'un possible desemparament perquè hi ha un consum de tòxics actiu durant l'embaràs o entenem que hi ha uns progenitors que posen en risc la vida d'aquest futur nadó i que entenem que estem davant d'una situació d'un possible desemparament d'aquest nasciturus, haurem de fer un comunicat judicial i una notificació a dgaia durant l'hospitalització. I sempre un registre d'aquest maltractament infantil en aquest registre unificat de maltractament infantil que sempre es fa des de l'àmbit hospitalari, que es diu RUMI. En quant als serveis especialitzats d'infància, heu de saber que dalt de tot, per organigrama, està la Direcció General d'Atenció a la Infància i a l'Adolescència, que és qui té la potestat d'adoptar les mesures de protecció, qui acaba decidint si aquell futur nadó pot viure amb els seus progenitors o necessita una família d'acollida. Després, en segon esglaó, està l'equip de valoració de maltractaments en l'àmbit sanitari, és l'EVAMI, és un equip que es desplaça de manera urgent a l'hospital, als serveis sanitaris però hospitalaris, no a primària, i són els que fan un estudi urgent d'aquest desemparament, d'aquest possible desemparament. I després estan els equips d'atenció a la infància i a l'adolescència, que són els EAIA, que són els que continuaran treballant en aquesta família una vegada es decideix que hi ha aquest expedient de desemparament i se fa un estudi durant un període de temps per poder valorar si aquells progenitors poden recuperar d'alguna manera la potestat i la guarda del nadó. En esta pantalla us presento els algoritmes d'actuació que, segons el protocol de maltractament infantil del Departament de Salut, són en els quals ens hem d'orientar per a poder actuar davant d'una situació de detecció. Llavors, a la vostra esquerra està el circuit de detecció de gestant de risc des de l'àmbit primari, de l'atenció primària. Llavors, entenem que des de l'atenció primària, per exemple, una consulta de la CIR, se pot detectar una situació de risc. Per exemple, durant una visita preconcepcional, durant l'anamnesi, quan fem l'entrevista en els pares, ho podem detectar. Durant el control i seguiment de l'embaràs també es pot detectar una situació de risc i també durant el postpart. Llavors, el que diu aquest algoritme és que la valoració dels factors de risc s'han de fer conjuntament en la resta de l'equip que pugui estar implicat en aquests progenitors. Aquí parla de treball social, parla de salut mental, també si hi ha consum de tòxics caldrà fer una coordinació i una derivació al cas, d'acord? I a partir d'aquesta valoració sabrem si estem parlant d'un risc greu o d'un risc lleu o moderat. D'acord? Quan estem parlant d'un risc greu, moltes vegades haurem de fer una notificació a dgaia. És important que tinguéssiu en compte que sí que l'obligatorietat legal la tenim tots els professionals de notificar una situació de risc, però sí que és veritat que a la pràctica ens trobem que
la treballadora social sanitària pot ser una bona enllaç per a fer aquesta notificació de Gaia, amb la qual cosa els que m'esteu escoltant des de l'àmbit primari, de l'atenció primària, quan vos trobeu en una situació de risc greu de maltractament prenatal, jo el que vos aconsello és que féssiu una interconsulta a la treballadora social de l'atenció primària referent del vostre àmbit, que exposéssiu els indicadors, no? que una vegada ho registréssiu a la història clínica poguéssiu exposar aquests indicadors a la treballadora social i que conjuntament amb ella poguéssiu fer aquesta notificació. D'acord? Si vos voleu fer la notificació vosaltres directament a Dgaia, també ho podeu fer, però penso que és important que tinguéssiu en compte que la treballadora social sanitària us pot ajudar molt en aquesta notificació. D'acord? Si ens trobem en un risc lleu o moderat, caldrà fer molt de seguiment en la xarxa habitual de la pacient i anar revalorant aquests indicadors per a saber durant aquests mesos de gestació si hi ha un entorn protector del nasciturus. En definitiva, heu de tindre clar que el grau, el nivell de maltractament l'heu de mesurar en quant a la protecció del futur nasciturus. Si hi ha un entorn protector, possiblement no estem parlant d'un maltractament greu. Si hi ha un entorn que hi ha un risc de que aquell nadó no estigui protegit, ja sigui perquè hi ha un consum de tòxics i no hi ha garanties de que s'estigui fent un bon tractament de deshabituació o no hi ha un compliment del seguiment de les visites, és possible que estiguem en una situació de que el nadó estigui en una situació de risc de desemparament. Llavors, aquesta situació de risc, quan la dona vagi a parir a l'àmbit hospitalari, és important que es conegui per a saber quina és la intervenció que s'ha de fer una vegada hagi nascut el nadó. D'acord? És possible que si aquest risc s'ha detectat a l'àmbit de l'atenció primària, pugui haver ja un pla treballat des d'infància i se sàpiga ja quin serà el destí a l'alta d'aquest nadó. D'acord? Això seria treballar d'una manera proactiva, no? Treballar en el cas prèviament i saber quina actuació és la més adequada una vegada el nadó hagi nascut. Des de l'àmbit hospitalari, l'algoritme d'actuació el tenim aquí a la vostra dreta i se detecta, per exemple, en la consulta del risc, en la consulta d'alt risc obstètric, es pot detectar en un servei d'urgències o també en l'àmbit hospitalari una vegada la pacient hagi gestat. No? Llavors, quan se detecta aquesta situació de risc de maltractament, se fa una valoració conjunta també en l'equip obstètric, amb serveis socials, en neonatologia, servei de pediatria també, és important, i en treball social. No? Llavors, en aquest cas, la figura de la treballadora social sanitària torna a ser l'enllaç o la que vincula en els serveis de la xarxa que atenen a aquesta mare o a aquests futurs pares. D'acord? Si estem parlant d'una situació de maltractament perinatal lleu, sempre se farà una notificació al RUMI, que és el que hem dit en les anteriors diapositives, una notificació al registre de maltractaments, i sempre hi haurà una coordinació en els professionals referents del cas, siguin de l'àmbit sanitari com de l'àmbit social. D'acord? Si el nadó ha nascut i estem parlant d'un risc prenatal lleu, se continuarà fent un seguiment en l'àmbit de l'atenció primària de salut i social i es farà una coordinació a l'alta en aquests serveis de la xarxa. Quan estem davant d'una situació de risc prenatal greu, sempre estem parlant, com veieu aquí
a la pantalla d'una sospita o d'una certesa, sempre estem treballant en sospites i en certeses. Quan parlem del maltractament prenatal greu, si el nadó ha nascut a l'àmbit hospitalari, ens pot passar que no se conegui el cas per dgaia o per serveis socials i s'hagi de fer una notificació a dgaia i que s'hagi d'activar una valoració social urgent a l'àmbit hospitalari per a conèixer quins indicadors de risc i desemparament té este futur nasciturus i serà dgaia qui resoldrà el destí a l'alta. En el cas en què detectem un maltractament perinatal greu però el nadó no ha nascut, se farà també interconsulta a treball social sanitari per poder fer coordinació amb els serveis de la xarxa d'aquests futurs pares i intentar fer el pla d'intervenció adequat per a saber quin serà el destí a l'alta d'aquest nadó quan naixi. En el cas que ens trobem en una situació de risc greu i el nadó hagi nascut, però hi hagi un treball previ des de l'atenció primària social i des de l'atenció primària de salut, és molt probable que ja vinguen definides les actuacions a prendre, no? Llavors, per això insisteixo molt en que el maltractament prenatal és molt recomanable, tal com diu el protocol, de que s'hagi de fer molta detecció des de la primària i s'hagi d'intentar treballar en aquests pares des de la primària, sobretot analitzant aquestes habilitats parentals i aquests factors també protectors dels pares, que també n'hi ha, no? Llavors, en aquestes dues últimes diapositives, per acabar, us poso dos casos pràctics que us ho deixo per a que vosaltres vos ho miréssiu en temps i ho poguéssiu consultar. I en aquest primer cas us poso el cas pràctic d'una dona que presenta embaràs sense control mèdic adequat amb risc per al fetus. D'acord? En aquesta plantilla que us poso aquí davant veureu que vos farà una mica unes indicacions de com s'hauria d'actuar davant d'una situació que vosaltres detecteu de que no hi ha un bon control mèdic adequat. D'acord? Primer fareu una descripció de la situació de risc. Vosaltres veieu que, en aquest cas, no acudís a les visites. Aquesta seria una evidència. Llavors, heu de tindre en compte que heu de mirar quin és l'efecte sobre el fetus d'aquestes no assistències a les visites. Per exemple, no se poden detectar les malformacions congènites. No hi ha detecció de malalties maternes fetals. Per exemple, aquest seria un dels efectes que tindria no fer aquest seguiment. Llavors, com ho podem detectar? Això ho detectem en una revisió de la història clínica. Mirem que a la història clínica aquesta mare no ha acudit a les visites. I quin és l'indicador de risc? La no assistència reiterada i no justificada a les visites o a les proves. És important que quan posem que no es fa un bon control de seguiment de l'embaràs, es justifique per què no es fa un bon control. Perquè la pacient no pot acudir a les visites perquè viu a 30 quilòmetres del centre de salut i potser no té capacitat econòmica per a pagar un desplaçament o perquè és conscient i no vol assistir a les visites. Analitzar una miqueta aquests factors. Quina és l'assignació del grau del risc? Això també ens ha d'ajudar a prendre decisions. Si estem parlant d'un risc mitjà, alt o molt alt, en funció de la situació de la mare. I com acompanyem a aquesta mare per a que millori? Hem d'informar-la dels riscos i dels danys associats que comporta el no control i seguiment de l'embaràs. Hem de facilitar els recursos per a que millori aquesta assistència a les visites. Li hem de donar, hem d'ajudar-la i ella ens ha de justificar per què no ve i nosaltres també ho hem de registrar a la història. I què hem de fer si no hi ha una millora, si no hi ha una resposta positiva per part d'aquests progenitors i no s'adhereixen al pla d'intervenció que els proposem? Identificar els motius pels quals no ha fet el control gestacional, els hem d'identificar i fer un abordatge motivacional per a poder actuar sobre aquests motius. Hem d'intentar reforçar les mesures que vam prendre
i els recursos utilitzats fins al moment. No? Hem de fer una coordinació possiblement en altres professionals i intentar que es vinculen, no? A algun servei. Els indicadors d'alarmes, doncs, quins són? Doncs la persistència de la manca del control i del seguiment de l'embaràs, no? I de les possibles repercussions. Què hem de fer? No? L'última columna posa com actuar davant d'aquests indicadors d'alarma. No? Doncs possiblement haurem d'acabar activant i notificant aquesta situació a DGAIA, no? Que és el que vos presenta l'algoritme anterior, no? D'actuació. Com notificareu una situació de DGAIA? Doncs s'ha de notificar en la història clínica, en els registres que consten a la història clínica de que hi ha uns indicadors detectats. I qui ho ha de fer? Doncs la llei recomana que ho faci el mateix professional que ho ha detectat. Però com ho podem fer? Doncs ho podem fer de manera multidisciplinar, no? Valoració conjunta en altres professionals i notificador de manera conjunta. En aquest segon cas que us exposo, que és una miqueta més extens i que vos convido també a fer lectura, és un cas d'una dona gestant amb un consum alt d'alt risc o trastorn per consum de substàncies psicoactives que no fa control mèdic adequat i que hi ha un risc pel fetus. No? Doncs, en aquestes diferents columnes que us poso, veureu en cada un dels ítems, no? Quines són les recomanacions per a poder valorar aquest risc i quin és el pla d'intervenció que hauríem de proposar-li a aquesta dona i que en cas de que ja saltin els indicadors d'alarma perquè no hi ha una bona vinculació, doncs què és el que hauríem de fer. No? I en aquests dos últims casos, que els podreu veure també perquè formen part del protocol de maltractament infantil del Departament de Salut, finalitzo la meva presentació i en aquesta última diapositiva teniu el meu correu electrònic perquè qualsevol dubte que jo vos pugui aclarir o qualsevol contacte que volguéssiu fer en mi, teniu el meu correu electrònic i